Us he convocat per donar-vos una explicació de tota la problemàtica que hi ha en la que estem immersos tots arrel d'aquesta crisi econòmica profunda en la que ens trobem i que ens afecta a tots en general, però molt especialment ens estan donant pals cada dia al col·lectiu de funcionaris. I ens estan donant pals, sobretot la part política, que vol fer recaure en els funcionaris tota la responsabilitat d'aquesta crisi, com si realment fóssim nosaltres els que tenim la culpa d'això. Nosaltres diem que nosaltres no tenim la culpa de tot això. La culpa de tot això la té una mala gestió i nosaltres no fem gestió. Nosaltres fem gestió ordinària però no prenem decisions. Nosaltres el que fem és gestionar la decisió que prenen ells. I tota aquesta disbauxa econòmica és la conseqüència d'unes decisions preses per la part política i que ara ens volen fer recaure sobre nosaltres. I dintre d'aquesta part política, nosaltres sabem que estem en una institució regida per una sèrie de polítics en què se prenen una sèrie de decisions i totes les sèries de decisions tenen implicacions econòmiques, bàsicament. Nosaltres ens trobem que ja sabeu que en l'època de Zapatero ens van retallar, diuen que un 5%, no és veritat, no és un 5%, ha sigut molt més, perquè ens van retallar un 5% el primer any, però l'any següent ens van tornar a retallar, encara que ells diguin que no, ens van tornar a retallar, no ens van congelar, no, ens van tornar a retallar la meitat d'una paga extra, perquè l'any de la retallada ens van cobrar una paga extra sencera i l'altra la meitat, però l'any següent eren les dues per meitats, o sigui que l'any següent no va ser congelació, va ser reducció salarial una altra vegada. Després tenim congelació i ara ens tornem a trobar una altra vegada amb una altra clatellada important. A més, amb uns sous que no són els sous dels polítics que ens dirigeixen. Ells sí que tenen uns sous importants d'uns 3.000, 4.000, el que menys cobri d'eventual cobrarà els 3.000 euros. El que menys. Els diputats tots tenen la dedicació exclusiva, tots tenen la dedicació exclusiva. I suposo que és públic i notori que el nostre president cobra més que el president del govern. Vull dir que aquí ens trobem amb uns dirigents que cobren com una administració de primeríssima i amb uns funcionaris i treballadors que cobren no de tan primeríssima. I tot això està relacionat amb el que us volíem comentar, perquè és que aquí, des que hem arribat i amb aquesta situació que ens trobem, en què tothom ens ha d'ajustar i que hi ha pràcticament una prohibició de contractar, que ja va començar el 2011, en aquesta casa la política de contractació no va. Des que hem arribat, doncs mira, per començar vam posar a presidència una senyora, una administrativa, que li van donar una jefatura de grup amb una interina, quan un interí mai a la vida pot ocupar una jefatura que ha de ser un propietari. Doncs bé, ens trobem aquesta, la primera. Una altra per control d'entrada, que no se necessitava per a res, perquè nosaltres tenim control d'entrada en fitxatge digital. Vull dir, aquí els únics que se'ls ha de controlar l'entrada són els eventuals que no fitxen. I és precisament els que no controlen. Els que no fitxen són els que no controlen. Després s'han donat comissions de servei, però no comissions de servei legals d'un lloc amb un altre de la mateixa categoria, no, a categories superiors, que és una promoció interna encoberta, perquè no és possible una comissió de serveis amb una categoria superior. Doncs també s'han donat tot de forma digital, estem a l'era digital aquí. Encara que la Constitució ho prohibeix, és antiga i no preveu la digitalització, aquí som digitals a tope. Pam, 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 a l'hora de contractar. Estem al segle XXI o al XXII amb això.
Després s'ha nomenat amb un altre senyor que era ordenança, també que ha fet una promoció interna. Casualment anava dintre de les candidatures de Ciu de Balaguer, ja és una casualitat. Després s'ha contractat també, això mira, quasi us ha fet vosaltres i tot, una senyora Montse Vissa, també digitalment, que havia estat eventual de confiança per substituir a la cap de premsa, sense cap prova selectiva. Evidentment, si fa cap prova selectiva, segur que qualsevol de vosaltres té més mèrits que ella. Per tant, s'ha solucionat no fent cap prova selectiva. I la tenim aquí. Primer la vam tindre eventual de confiança, la qual cosa vol dir que hi ha afinitat política, si és que no estem al mateix partit, perquè un eventual de confiança és que és del propi partit. I ara la tenim amb ella d'ajudant del cap de premsa o de tècnic de premsa, perquè prèviament se va traslladar a la persona que hi era a l'II quan abans se cobrien tots els actes des d'aquí, vull dir, anaven a l'II allà on calia. És a dir, provoquem una necessitat irreal traslladant a la persona que hi havia, que suposo que ho coneixeu per tot clar, provoquem una necessitat irreal i contractem amb qui volíem, que és aquesta persona. Se li acaba el nomenament d'eventual de confiança perquè s'ha d'incorporar la senyora que va tindre el nen i pam! Posa un contracte d'obra o servei per cobrir actes de representació institucionals del president, que a més és un contracte d'obra o servei que dura per sempre més, perquè mentre hi hagi president i hi hagi diputació, aquí hi haurà actes institucionals, és a dir, un contracte fet amb frau de llei total. Vull dir, una cosa al·lucinant. I ara, l'últim de l'últim és que en aquesta darrera setmana hem tingut dues contractacions el mateix dia. Una, la filla de l'exsenador de Convergència, el Simó, i president de la Cambra de Comerç, digital, evidentment, que són molt moderns aquí, que en teoria l'han contractat perquè se crea una unitat de contractació central de compres, perdó. Una unitat central de compres. Una unitat central de compres. Nosaltres tenim un departament de recursos patrimonials amb 6 persones. No cal que us expliqui que, evidentment, el fet que hi hagi les administracions públiques tinguin menys diners al pressupost implica que hi ha menys contractacions d'obres i de serveis. És a dir, el departament aquest està a mitja activitat de la que tenia normalment i segueix tenint les mateixes persones, perquè elles són persones en propietat. És a dir, aquestes persones són les que fins ara s'ocupaven de fer les compres i se podrien ocupar perfectament de seguir fent les compres. I si volien crear una subunitat especial per fer això dintre del mateix departament i amb les mateixes persones, no hi havia cap obstacle per fer-ho. És més, suposo que els funcionaris que hi ha estarien més aviat contents que els donessin una mica més de feina. Doncs no, hem optat per col·locar a la senyora Simó, que s'ha hagut quedar sense feina, o vés a saber quin compromís tenia, però que maldita la falta que feia aquí. I tot això té un cost econòmic. Després, el mateix dia, contractem a la senyora Maria José Ayala, la filla de l'exdelegat de Treball, del PP quan hi havia el PP, també amb destinació a recursos humans, al règim intern, quan està pendent de realitzar-se un concurs de provisió de llocs de treball que ja el tenien d'haver fet i en el qual se pot cobrir perfectament aquell lloc de treball amb personal de la casa, que hi té més mèrits que ella i que a més hi voldrien anar. I no caldria aquesta despesa. Doncs no, senyor. Suposo que també per altres favors polítics, perquè evidentment per la necessitat no ho és, se necessita una persona allà, però se pot cobrir amb el personal que hi ha dintre. Doncs ens trobem que el mateix dia hem contractat 2 persones i en el que va d'any portem 3 o 4 contractacions estranyes, més els que portem des que van entrar, que tots són contractacions estranyes i totes digitals. A més, sí que hi havia aquí una bossa de treball que nosaltres no estàvem massa d'acord amb ella, perquè se va fer una bossa de treball que se va fer de forma molt desafortunada, si voleu que us digui. Però és que van arribar, la van anul·lar
I aquí hem continuat amb hem iniciat el sistema digital però d'una forma escandalosa. Si tu anul·les una bossa de treball que hi havia abans, crear una altra. I això no vol dir que cada vegada que contractis a algú has de fer la prova selectiva, perquè que jo sàpigui, per molt antiga que sigui la Constitució, encara no ha canviat. A més, de totes maneres, encara que ens queixem, i sempre ens han queixat de la irregularitat, o sigui, el que és lamentable en aquest país, el que és lamentable en aquest país és que fan els diners d'aquesta manera. Els que fan les lleis són els mateixos partits que fan les lleis són els que els han d'aplicar i són ells els que primer se les salten. Si se les salten potser que no cal que les facin. Si la llei et diu que per entrar a l'administració hi ha una normativa i que per cada cosa s'ha de mirar a la llei, és el que fan les empreses normals. Després s'omplen la boca de parlar de costos, d'objectius, de gestió. Primer potser haurien de tindre els objectius, perquè des de fa molts anys i diverses legislatures, a l'ens de no complir la llei, amb puntes, això sí, a vegades temporades més que unes altres. A més, vull dir, el que sí que és una constant, un increment constant, són les despeses. Despeses de representació, despeses de grups polítics, que al fi i al cap, els grups polítics n'hi ha a cada administració local i és una subvenció indirecta als partits. Bé, doncs amb la que estava caient la corporació passada va incrementar el número de gent a cada partit. Vull dir, de 3 van passar 4 i de 2 van passar 3. A veure, si realment s'ha de reduir despesa, pot ser que no siguem sempre els mateixos. Perquè si, a més, tu el servei que has de donar, perquè ha baixat la feina, perquè hi ha menys inversió, hi ha menys obra pública, hi ha menys de tot, pot ser que no necessitem més gent. Pot ser que redistribuïm la feina per la gent que tenim, no cal incrementar-la de nou. I una altra cosa que també fan, que això ja és el més lamentable del tot, és que a la gent que estem aquí, els funcionaris van néixer per donar continuïtat a la gestió de l'administració, perquè no passés el que està passant, que el polític entrés, despedís a tothom i posés als seus amics, sinó que van néixer per donar continuïtat. I ara resulta que ens trobem en molts casos d'aquesta corporació que et fa fer una feina, per exemple, una contractació sense nom. L'únic que demostren és una falta de confiança, quan aquest nom sortirà. A més, nosaltres com a gestors, és igual, la responsabilitat la tenen ells, que contractin amb qui vulguin, el nom que vulguin. Nosaltres el que ens queixem és d'aquest amiguisme i aquesta falta de previsió i aquest increment de despesa. I des de la falta de consideració de la gent que estem treballant aquí. Que ens estan humiliant i dient que no som bons professionals. A sobre que ens retallen damunt humiliat. Potser ja s'haurien de començar a fer mirar i començar a reduir realment despesa per comptes d'incrementar-la. No hi ha una cantinella bastant reiterades que posen pals a les rodes. Claro, és que quan a un funcionari normal de carrera van i li diuen que tens que fer aquesta contractació, contracta amb aquesta per demà passat, però el normal és que digui no, és que s'ha de fer un procés. Llavors això és posar pals a les rodes. Si tu li dius s'ha de fer un procés i no li dius oi, que bé, que maco, oi, la filla del Simó, encantats, doncs llavors resulta que estàs posant pals a les rodes. Però resulta que nosaltres estem això aquí i som funcionaris i tenim estabilitat en l'ocupació precisament per això, per poder dir-li al polític de turno no, vostè ha de fer un procediment, vostè no pot contractar ni a persones, ni béns, ni tot això, sense fer un procediment. Me sembla molt bé que vostè vulgui que l'adjudicació sigui per un empresari convergent, però no resulta que tots podem vindre. Ell s'ha de fer el procediment. Després això es posa pals a les rodes. Què fan? Doncs clar, els funcionaris que posen pals a les rodes els apartem, col·loquem un amic que a sobre estarà interí, que penja d'un fil que quan vulguin, i de forma completament il·legal, que quan vulguin el podem portar al carrer i a manar. I si diuen a escombrar. I després, clar, a l'altre costat hi ha els funcionaris rabecos, que no volen fer el que els diem. No, perdona, és que el que tu em dius no se pot fer. I ja està, jo no ho faig perquè no ho dic que fer així. Si tu ets capaç de manar-m'ho, doncs m'ho manaràs i ho faré així, però la responsabilitat és teva. Llavors ja no. Això és un punt meu o... Això no és això és un punt meu. Està impugnat ja? No.
però per diverses fonts. Sí, perquè hi ha situacions diferents maneres. Farem impugnació segurament via contenciós administratiu, però també mirarem la via d'advocat de l'Estat, perquè impugni ell. Possiblement via fiscalia. Com aquí? Segurament. Aquí fiscalia com a... És que aquí hi ha moltes coses, A banda d'això. Tot això hi ha moltes coses. Perquè és que aquí hi ha sentències, saps? És que aquí hi ha sentències. Aquí hi ha sentències prèvies de que obligaven a l'administració a convocar places i se les salten. I la mateixa sentència que servia per una persona serveixen per totes i les amaguem. I també hi ha sentències de que havien anul·lat un nomenament i un procés perquè no s'havien fet concursos i les amaguem. I quan aquestes sentències hi són i les han de saber perquè hi són i són contra la pròpia Diputació, aquí ja estem parlant de coses estranyes, és una possible prevaricació, un possible tràfic d'influències, un possible... Aquí estem parlant ja de coses estranyes. I quan hi ha sentències, per exemple, de frau de llei en la contractació, també contra la pròpia Diputació, i tornem a fer una contractació de la mateixa forma, la de la Montsevisa, i ja hi ha sentències anteriors que hi havia hagut frau de llei. I havia obligat a que se quedés una persona... Doncs bueno, ja potser tenim que començar a pensar que hi ha una voluntarietat en fer malament els contractes, i els nomenaments. Si ja sabem que la conseqüència és que després s'ha de quedar fixa, o bé que li has de pagar una indemnització per acomiadament improcedent perquè ho has fet malament, que ja ho has fet en casos anteriors, conyé, vols dir que són tan tontos? O és que ja ho estem fent malament expressament? Perquè aquesta gent entra com a eventual? No, aquestes no, són interins en plaça. A Montsevisa amb un contracte d'obra i servei determinat. Aquesta és l'única que ha entrat com a un contracte laboral. Obra o servei determinat, però allò que us deia, amb una obra o servei determinat que durarà tota la vida. Luego no és una obra o servei determinat, és una contractació indefinit no fixa. És un contracte indefinit. L'han fet un contracte indefinit pel morro. Un indefinit no fixa, que vol dir que no serà mai de la plantilla, s'haurà de fer, com hi ha alguns altres, també hi ha històricament en aquesta casa, que s'hauria de fer les proves selectives. O sigui, ningú pot entrar a l'administració si no ha fet un procés selectiu, tant interí com fixe. Tots aquesta gent ja tenen aquesta, no han fet cap de procés selectiu, se'ls ha agafat per dir. Que també es pot ser en un moment determinat per una urgència, però després has de convocar. Vull dir, se salten l'increment de gent a l'administració, però a més, és que és del tot innecessària, però és que a més és a dir, però a més, en frau de llei. En frau. Vull dir, aquesta que és laboral, doncs hi han fet un indefinit no fixe perquè... Perquè li han posat una obra o servei que no s'acabi mai, que no està definida. Si no defineixes l'obra o servei... No està definida, és eterna. Dius, per a fer aquest acte, aquest únic, doncs és aquest acte, després ja no. Si després d'aquest acte continues, et fas indefinit, però si no, no. Però, clar, d'actes o de premsa a la Diputació crec que n'hi haurà fins que hi hagi president, amb el que és un indefinit no fixe. I a banda d'aquests tres, heu dit que en el que portem d'any n'hi havia més d'any. Sí. Han anat contractant, però hi ha un degoteig allà de fora. La no fesa, però ara últimament vas advertint, però clar. Des que hi ha Convergència i Unió a la Diputació, quin nombre teniu de contractació? No sé, perquè tampoc ho hem comptat, perquè només és que... Ara, en tots aquests anys, a veure, si fossin coherents, la corporació passada ja hagués parat, perquè ja hi havia crisi establerta. I ens feien retallades i no van parar, o sigui, no estem parant. Van venir aquesta... La prohibició de contractar, prohibició expressa de contractar ve des del 2011. Ara, ells que són més llestos que ningú... Hi havia clàusula de reposició. De reposició, però ara és prohibició de contractar. Ara ells, com que són molt llestos, han fet un acord de ple i han muntat que tota la Diputació té àrees prioritàries i serveis... Tots són essencials.
Qualsevol tenim serveis essencials i àrees prioritàries. Tota la Diputació. Vull dir, són tan llestos que convertim a la Diputació en tota una àrea prioritària i serveis essencials. I com que ho diem així, ho diem nosaltres perquè ens dona la gana, perquè podem contractar. Doncs ho haurà de dir el jutge si tota la Diputació és una àrea prioritària, si Presidència és una àrea prioritària, una telefonista o un treballador de Presidència és una àrea prioritària que no se pot prescindir d'ella. Un servei essencial. Quan a més la llei de pressupostos, que tan legalistes són per algunes coses que s'omplen la boca de legalitat, la mateixa llei de pressupostos et diu que a l'administració, els únics locals, els únics serveis essencials seran policia municipal i recaptació. I si hi havia alguna d'assistència. No, assistència no tenim assistència. Però s'han reconvertit en baix el precepte de l'autonomia de l'administració local en què tots els serveis són essencials. Decideixen ells el que és essencial i ho és tot. I comencen a contractar un altre cop. Perquè del gener fins ara més o menys s'havien mantingut amb una línia promocionant gent de dins, s'havien mantingut, però ara que ja tot és essencial, ja hem tornat a començar a elaborar-ne. De fet, no fan res diferent del que està fent a la Generalitat, perquè suposo que vosaltres, més que ningú sabeu, que sí que s'han reduït les places de funcionari, les que donen servei públic, és a dir, mestres, no sé què, no sé quants, però el que s'ha disminuït en prestació de serveis públics al personal s'ha augmentat amb patronats, fundacions i tot això. Total, el resultat és que s'ha augmentat un 1 i pico a la Generalitat, Vull dir, han reduït un 0,48 als funcionaris que presten serveis, mestres, infermeres, metges, professors i tot això, i hem augmentat en organismes autònoms i en patronats, fundacions i consorcis i tota aquesta parafernàlia que no donen cap servei i ja està. I el resultat final és un augment de 1,33, això fa un mes i alguna cosa. Dintre de la pròpia Diputació, també és quan s'ha dit que s'havia estabilitzat la contractació, se va contractar la funció al FEI, l'organisme públic que tenim, que se suporta amb calés de Diputació, únicament, les contractacions van anar directament allà i exactament igual que s'han contractat aquestes. Tampoc són plantilla de la Diputació i allà ho podien fer perquè era una privada, per molt que fos capital públic continuaven contractant allà. I contractant per no. Ara, si tens una manera de contracte... I per partit. Per partit. Perquè hi havia hagut distribució per partit. Ara hi ha la quota del PP i fins ara hi havia la quota del PSC, vull dir, les quotes, sempre vaig dir. Que tots ens omplem la boca. I que de claritat en les contractacions no n'hi ha. El que passa és que aquelles, diguem-ne, escapen al nostre control. Són completament de la Diputació, perquè tot el diner és de la Diputació, o sigui, el 100% de les quotes és de la Diputació, però escapen al control dels representants. Llevat d'ara, de la llei de pressupostos, que sí que allí inclou, la llei d'acompanyament, allí inclou a tot, a societats, tot el sector públic, i ara també els afecta. Però sí que no depèn perquè no és plantilla de la Diputació. De la Sala del nostre control. Sí, del nostre control són totalment independents de la Diputació, però molt que els paguem del pressupost de la Diputació. Això ho impugnareu perquè és frau de llei, perquè hi ha frau de llei aquí, o ben bé per què? És que tots són diferents. Mira, la música hi ha frau de llei, hi ha l'obligatorietat de convocar, que també és l'obligatorietat de convocar, hi ha diverses coses. Aquí s'ha de fer, no es pot fer tot el mateix, llevat que el que denuncis sigui la política, o sigui, tota la política de personal, totes les contractacions, totes les promocions internes, les comissions de servei, vull dir, clar, perquè després hi ha una altra cosa, per exemple, hores extra, que és vergonyós que es facin hores extra. Bé, els que no són amics de residents, perquè hi ha altres persones que les cobren, i en canvi les altres, per anar-se'n, les han de compensar. A veure, o es fan, es necessiten o no necessiten, i si es necessiten és el treballador el que escull la manera de cobrar. Ah, no, fes-les però les compensaràs. És que compensar no és qüestió de diners, perquè si a mi em donen festa també és diners. Aquí hi ha uns que els cobren amb diners, d'una manera pecuniària, i els altres que amb espècies. Estem perdent ja
no serveix res de res, no hi ha cap llei. El que volen és una empresa privada que agafin el seu capital, els seus crèdits, s'imagini i s'ho muntin. Mentre estigui a l'administració pública hi ha una normativa que han de complir, perquè no disculpa el president de la Diputació, només li donen un càrrec. El president és el cap de personal, però amb una normativa. No la poden generar ni crear. Per això els partits les hauria de portar al legislatiu. Han d'anar una mica més allà. Però el resum és que les tres són il·legals. Sí, totalment. Però per una causa no, per vàries. Sí, per vàries. Per vàries, Per vàries. I llavors, com a mínim, farem un contenciós. Sí, No s'ha de buscar serà sistema. només, no serà només Si hi ha dos vies a la impugnació ja anirem. Farem, segurament, el Tribunal de Comptes... I aquí si us saltem a la torera, doncs... La prohibició de contractar gent l'ha fet l'Estat i el que està per vetllar que això es compleixi és l'advocat de l'Estat. Per tant, donarem complida notificació a Advocat de l'Estat, l'advocat. segurament Fiscalia i Tribunal de Comptes. Tot el que veiem possibilitats, allí serem. Com us dieu? Nati González, de CGT. Teresa Aran de Comissions. Com, perdona, Teresa? Aran, com a vall. Josep Ramon Escaso, de UGT. Escaso, amb A. Significa Escaso. Molt bé. I falta un sindicat. No, perquè no Però és convocant i... Perquè és convocant. Teresa Aran, De? de Comissions. Sí, també és convocat, però no han pogut venir.